Medina, a la gent, viure el dia i tot rient. Imagina que no hi ha possessió. Doncs, hola a tots, totes, totis. Utilitzaré l'I com a forma neutra perquè crec que ho hem d'anar normalitzant. Aleshores, si ho veieu, bueno, potser us sona estrany, però jo he decidit anar-lo normalitzant i això. Hi ha aquí que he deixat com el llibre de contes que vaig publicar fa 3 anys i tal, per si volíeu o teníeu curiositat. Soc un desastre en el merchandising, no he portat llibres. Però si em volguéssiu, o es pot parlar amb la Imaginada, o amb el Darú i la Ciutat Invisible, que en tenen. I costen 6 euros, i un euro és demanar-t'hi a una companya que estava presa, bueno, així, llibertària. I res, bueno, gràcies per venir aquí, així, enmig d'aquesta calor. I aleshores, el taller d'avui consisteix en explicar quins elements són els per escriure un llibre. Per escriure un conte i en aquest cas subversiu, no? És a dir, treure mites i que totes ens veiem capaç d'escriure, no? Vull dir, de vegades ens fa molta vergonya i bueno, és més fàcil del que pensem, no? La cosa és practicar, doncs, agafar tècniques i posar-s'hi, no? Aleshores, intentaré ser com molt breu. Si hi ha preguntes, doncs m'ho dieu i em puc anar apropant, val? Aleshores, començarem parlant dels diferents tipus de textos que n'hi ha, així molt, molt breument. Hi ha la narrativa llarga i la narrativa curta. Aquest taller és de conte, val? Dins de la narrativa curta, com a gènere, hi ha el relat, hi ha la crònica de viatges, hi ha el diari íntim, i després hi ha el monòleg, no? La forma que explicaré és el conte, val? Si alguna té més ganes d'indagar en altres coses, doncs també ho pot dir i podem practicar altres cosetes. Aleshores, sobretot, quan parlem de conte, hem d'entendre que és un gènere fictici, normalment. Llavors convé, si ara escrivim, que ens allunyem de la realitat. És a dir, evidentment posarem conceptes o escenes que potser hem viscut o que ha viscut gent que és propera, però també com a cura nostra, si entenem que el que volem fer aquí no és un diari íntim, sinó que és un conte perquè sigui llegit a altra gent, perquè volem ser valentes i mostrar les coses i practicar literatura, doncs jo, bueno, almenys recomano posar aquesta distància. Llavors, com ho podem fer? Posar-ho en altres veus, no? Aleshores, quins elements necessitem? Ho dic perquè les persones que potser sigui el primer cop que esteu en un taller d'escriptura narrativa, potser expliqueu molt des de la pròpia experiència. Llavors, entendre que el que volem fer aquí és per poder ser compartit. Qui vulgui sí, qui vulgui no, però amb la idea de que nosaltres, a la llarga, jo què sé, pues, d'aquí un mes o d'aquí una setmana puguem fer un conte que el puguem compartir, val? Aleshores, quins elements necessitem per fer un conte, val? I són característics. Primer de tot, hem de tenir com molt, molt present quins diferents punts de vista hi ha, val? I com he dit, com que és literatura i no estem fent un article periodístic, hem de pensar que és un iceberg. Vull dir, nosaltres, o sigui, veurem qui ho llegeixi, la lectora o el lector o lectori, veurà el que hi ha damunt, no? És a dir, nosaltres, ara aquí potser no dona temps, però quan vulguem fer un conte més elaborat o si volem fer més endavant altres gèneres, novel·la i tal, doncs hem de tenir com una informació prèvia, però només mostrarem la capa de dalt, val? Vale. Aleshores, quins punts de vista narratius hi ha?
Els punts de vista, ara farem un exercici perquè els practiqueu, ens serveixen segons el tipus de relat que fem o de conte que fem. Val? Dependrà de la sensació que vulguem buscar, ens anirà més bé un o un altre. Aleshores, no sé si els coneixeu, un molt, bueno, molt important és el protagonista, és a dir, qui narra aquella història l'està visquent, llavors és escrit en tercera persona, val? És a dir, aquella persona està dins de la història, li està passant allò. Val? Aleshores, també, dins de quan succeeix una història que ho estigui visquent, pot ser que ho visqui més en tercera persona i que serà un testimoni, val? D'aquella història. Val? També podem utilitzar en aquest cas pues, una segona persona. No? Pues, imagina't que algú doncs, ha vist la carta o el diari íntim d'algú i explica el que li ha passat a aquella persona, però està dins de la història. No? Aleshores, després hi ha una altra veu narradora, que és l'omniscient, no? Narrador omniscient, que és, diguéssim, com si fos un déu, entre cometes, que ho sap tot de tothom. No? I està allà i ho explica des de no, també la tercera persona i sap el que penses, el que sents, la vida anterior, tot. Vull dir, ho sap tot. Després també hi ha dins d'aquest el quasi omniscient, que seria un que només sap la vida pues, d'un personatge, no? Normalment de la protagonista, el protagonista, o com a màxim de dos, però no sap tot. Val? I després hi ha un tipus de narradora, que és el càmera, observador també es diu, que és com si jo tingués aquí una càmera, llavors vaig relatant el que va succeint, però no sé els sentiments de les persones que els està passant això, no? O de les protagonistes. Val? Aleshores, dins d'un conte, val? És molt important que utilitzem o un tipus de veu narradora, o com a molt dos, però no utilitzem més. Val? Un altre element important a l'hora de que fem un conte, que és que hi hagi quants menys personatges millor. És a dir, no podem posar, o podem, però no sé si marejaríem a la persona que ho llegís, 20 personatges en un conte, perquè és un text breu, llavors marejaria molt la perdiu. Llavors, quan menys millor. Si són, és un personatge, millor. Si són 5, també està bé. Però hi ha més, potser podem enviar a qui ens llegeixi. Què més? També a l'espai. No? L'espai també hem d'intentar que no hi hagin molts espais en un conte. Que hi hagi un o dos i ja està. Vull dir, no cal que ens diem a més. Val? Després, aquests espais també, que ho lligarem amb l'exercici també que us vull posar, doncs en aquests espais, com ara aquest no, espai, també ens pot servir després per narrar l'estat d'ànim del personatge o narrar la situació, no? A més anímicament, emocionalment. Val? Després també hi ha el tema de... No sé si vaig molt ràpid o teniu preguntes... Hi ha l'espai del temps, no? Que un és el temps de durada de la lectura, que s'aconsella segons l'Edgar Allan Poe, que també us puc recomanar textos que ja ha fet com a nivell tècnic, no? Per escriure, doncs ell recomana que un conte, perquè funcioni, perquè tingui un efecte intens, no? I no ens avorreixi, doncs que tingui una durada de 15 minuts, més o menys. I un conte és considerat conte si fa menys de 50 pàgines, si no ja ens anem, seria narrativa llarga. Si no, sí que és considerat conte. I un conte pot ser un microconte d'una pàgina o de, no, avui en dia pues, també pot ser uns paràgrafs o pot ser 10 pàgines o 4, però perquè funcioni no podria, o segons no, Edgar Allan Poe, que era un expert, no podia tenir més d'una sessió o dos com a màxim. Val? Llavors després està la durada interna del que està passant, que també hem de pensar quin temps
volem que duri, no? Si és un, vull dir, no? En el format conte, quina franja, no? Volem que duri. Aleshores, també, dels temps verbals, val? També és molt important que mantinguem una coherència, que també és molt important quan sobretot estem començant a escriure, que si hem escrit primer en passat, després no passem al present, o que tingui una lògica, no? És a dir, podem utilitzar-ho per tornar en una escena, no?, del passat, però que tingui una lògica. Vull dir, que el text sembla una cosa molt tonta, però que després ho fem, no? Què més? Més elements. Un element també que serveix molt perquè un conte funcioni, tingui força i tal, és posar-li un símbol. Que un símbol pot ser un animal, pot ser un objecte que faci força i que lligui i que li veiem un sentit. És un element xulo. Després, més elements. Tenir en compte quan escrivim, bueno, ja sigui tot tipus de narrativa, combinar el dir amb el mostrar. Què és això del dir mostrar? Pues el mostrar seria les descripcions, no? És a dir, descriure, doncs, pues, no, aquesta escena, per exemple, i l'altre és el dir, que va tot com molt més accelerat, no? És a dir, jo puc, per exemple, el dir seria quan vas a la Viquipèdia i hi ha la vida saco d'algú, una biografia, no?, que te la diuen, i el mostrar seria com si et passessin en pel·lícula el detall de la vida d'aquesta persona, no? No sé si s'entén així. Llavors, també és important que no ni estiguem... O sigui, poder-ho combinar perquè quedi maco, no? I també inclús combinar les frases curtes i llargues i, bueno, com sobretot frases o escenes, no?, o moments d'acció, que seria posar més verbs i frases més curtes amb també frases més descriptives. Per si volem accelerar, frenar, pensar... Val? Què més? Bueno, també abans he dit que era, sí, que el conte és fictici, però ha de ser verosímil, és a dir, que hem d'intentar, perquè algú, no, li llegeixi, li cridi, d'intentar que sigui realista, bueno, com verosímil. Aleshores, bueno, també algo que és molt obvi, però també tenir en compte que si fem un conte, com tot era narratiu, tindrà un inici, un nus i un desenllaç. I això traduït, per exemple, pot ser, doncs, que primer descrivim un moment de calma, després posem un moment de tensió i després com es desenllaça això, no? I aleshores, també sempre que... I si voleu que pari o... No? Vale. Llavors, també sempre que comencem a escriure un conte hem de tenir molt en compte i pensar en quin final li volem donar. És a dir, ja abans d'escriure hem de saber com acabarà. És com un consell de saber cap on volem anar. Aleshores, el final, tant com l'inici, és molt, molt important. És perquè el final és el moment que tu et tens com l'última imatge i és amb el record final que et quedaràs d'allò que has escrit. És a dir, és molt important no acabar de qualsevol manera, o sigui, no tenir pressa. I també en el format conte, també si volem subvertir, si volem posar moralitat de la nostra alternativa, doncs podem utilitzar el final per ja acabar de treballar un valor que li hem anat posant al llarg de la lectura, no? Llavors pot ser com amb una imatge final, no?, que també tingui més força, i llavors qui s'ho hagi llegit acabarà amb aquesta imatge i se l'endurà, no?, com acaba. Llavors, a l'inici, val?, de la història, jo per exemple em va molt bé, doncs, pensar, per exemple, pensar que estic mirant una fotografia o una il·lustració. Aleshores,
No? Per exemple, doncs, si ara vull explicar el que està passant aquí, doncs m'imagino una fotografia, llavors hi ha en aquesta fotografia doncs, com un dibuixant o una pintora que dibuixa doncs, al voltant i descriu les diferents cosetes que n'hi ha, no? Doncs la taula, no? la palla, les cadires, doncs, no sé, com anar-ho descrivint, no? I com si fos això, una imatge. Llavors, a partir d'aquí, doncs ja pots anar arrencant, no? Fins a generar una tensió. I llavors ja tens com en aquesta tensió, com la vols desembocar. Vale, aleshores, amb això no sé si teniu algun dubte, no? Sí? Tot ha quedat clar i tal. Vale. Aleshores, ara jo us proposaré, digue'm. El temps verbal? Sí. Entenc que en present, no? I després matisant alguna situació, no? No, això ho has d'escollir tu. De fet, normalment es treballa més amb el passat. Ah. Clar. O sigui, si l'acció, pensar si aquesta acció està acabada, saps? O sigui, de vegades és més fàcil inclús posar-ho en passat i si li vols donar més força en present, saps? Perquè clar, si és en passat, aquell fet ja està acabat, saps? Llavors tu estàs explicant una història, no? Una història que ha passat. Si tu estàs posant en present, estàs, et dona una mica menys de joc, és a dir, sí que pots tornar al passat i explicar una història, però bueno, et pot complicar més potser a l'inici. També ho pots fer, vull dir, tant en conte i en els altres gèneres. Per exemple, en la novel·la recomana més el passat. I en el conte sí que pots utilitzar present, és a dir, ho pots provar en l'exercici inclús. Jo, per exemple, també en alguns exercicis doncs, reescric, és a dir, faig proves. No? Per exemple, doncs, que un conte primer l'he escrit en passat, amb un omniscient, i després dic, hòstia, no, doncs millor en present i protagonista, a veure com queda. No? Aleshores, seria molt interessant provar les diferents formes verbals, no? També. I clar, és experimentar una mica amb el que hi ha. I de fet, d'això serà el taller ara, de que ara amb els conceptes que us he dit, com que experimentem com generar una escena, val? Però us donaré... No teniu paper? Val, no passa res. Vol i sí? Sí, sí. Dos? Sí, dos. Val. Doncs aleshores, bueno, l'exercici que he preparat és que amb una mateixa escena, és a dir, que ara penseu en una cosa que voleu explicar, una escena. Val? A veure si se us ocorreix una jo, una vosaltres, si no us en diré una i la feu. Aleshores, amb aquesta escena heu d'experimentar tres tipus de narradors, val? Que posarem l'omniscient, val? El protagonista i també la narradora a càmera o observadora. Ara us explicaré també com és. Vale. Vale, aleshores, també... M'haig de mirar... Teniu hora en el temps? Ah, vale. Vale, aleshores, en aquesta mateixa escena, temps també de treballar-ho, haurem d'explicar, bueno, mostrar, no dir, val? O sigui, haurem de mostrar, val? Sabeu
no? Que era, és a dir, explicar què està passant algo sense dir-ho com si fos la Viquipèdia, no? Haurem de mostrar un sentiment o, si ho, un estat d'ànim d'aquella protagonista o d'aquell protagonista. D'un fet que important que li hagi passat. Val? Podem, si no se'ns acut res, doni idees que pot ser, per exemple, expressar una pèrdua, val? O alguna cosa molt dura que li hagi passat, o si no, al contrari, si no volem connectar amb aquest tipus de sentiments, podem utilitzar que li hagi passat una cosa molt, molt bonica a la seva vida i com a través de mostrar-ho, és a dir, de la descripció, que a la descripció podem descriure el paisatge exterior, podem descriure com pues, si li tremolen les cames, l'expressió, és a dir, intentem buscar eines de l'exterior i fins que ens esperem una estona per explicar el que li ha passat, és a dir, o inclús que no intentem no dir-ho fins que almenys hagi passat una estona, no? Que poden ser pues, tres paràgrafs o per exemple, bueno, en un dels meus contes, bueno, és com pues, ja gairebé pues, al final, no? Al final ho podeu fer a casa, ara no donarà temps de fer tot un conte, si no seria, bueno, una màquina. Però bueno, ho dic perquè és un exercici que estaria molt bé, si no dona temps d'acabar-ho, de que gairebé al final d'un conte doncs vomitem el que li ha passat. No? Llavors, a través d'altres elements, doncs puguem descriure... Sí. Que la diguem. Sí. Sí, ara mostrem, val? Ara intentem mostrar. Val, aleshores, si... Bueno, i també, si volem, que intentem, a través d'aquesta mostra, posar un símbol. Aleshores, ja dels elements que us he explicat, podem jugar una mica, val? Aleshores, com que... Bueno, no sé com anirem. Si podeu fer, per exemple, almenys dos paràgrafs, val? I llavors sí que, per exemple, crec que el més important, que almenys tingueu treballat avui, és provar les veus, diferents tipus de veus narradores. Val? O sigui, no us preocupeu, no heu de bucar tot el que us he dit. Val? Però sí que intentar, doncs, que doncs amb el paisatge mostrar, no? A través de l'aspecte, no? De trets físics, també mostrar. Aleshores, dir i anar a accelerar-nos que ens podem esperar pues, una mica, no? Per després anar-ho combinant, però per fer un exercici. Val? Vinga, doncs us deixo amb això i si voleu deixem 20 minutets. Bueno, a veure com ho portem i anem comunicant. Us sembla bé? Us ha quedat clar? És molt liós, ho veieu molt complicat. Sí, espera un moment. Espera. El que cadascú, perquè potser hi haurà gent que ho escriurà en un moment. Ja, no sé, també ens podem fer una llençada. Ah, vale, bueno, sí, a veure si m'agrada. Val, teniu algun dubte així? Jo, sí, però em trobo que l'estic català, del tema de l'inici, clar, és possible que feu un llibre, es faci servir sobretot més en compte que potser en la novel·la anteriorment que feia més.
de... Ah, clar, és que és això, que la novel·la té moltes trames. Té molts... Clar. Hi ha trames que s'encaixen i desencaixen. Sabia llegir que la... Sí, amb la novel·la, amb el... Sobretot la més nova, de segle XXI, tot això, la tendència que és molt amb l'etapa de la mediatesa i tot això, el que ara s'entén per tenir sobretot al principi de novel·la, és posar ja un nus sobretot al principi, perquè el lector s'enganxi. Clar, hi ha un moment de sí, o sigui, clar, per això, com el que ara no, explicava era com novel·la, i clar, podem posar en un moment ja de tensió, podem començar amb un moment de tensió, perquè, que per exemple, bueno, en el curs de renta, clar, és com trencar el gel, llavors, a partir de trencar el gel, potser pots posar una escena al passat, que era amb un perro, doncs, treballant això. Però, clar, per això deia que és com contra, perquè, clar, hi ha 10.000 coses, i per exemple, a la novel·la, doncs hi ha moltes dames, llavors, clar, recomanen que com esquemes i que vagis enllaçant les trames. Però clar, per això, ara ja vaig sentir la qüestió en compte. Sí, sí, per això, que ja hi ha gent que no estem parlant de la novel·la i que està molt contenta i seré per precisament per això. És que pot ser tot. Començar una, també, una sala de inici que sigui en tensió. Clar, combinar tensió i calma, no podem... Bueno, un conte és molt curt, sí, però clar, una novel·la tan poc curt o un conte que no podem marxar tota la vida, no? Vale. Bueno, podem recomanar-la. Vale. Jo, clar, és com un exercici, també, tal, perquè la gent tenim, quan tenim com la por, no? Per les teves veus narradores, val? És a dir, hem d'explicar una situació però experimentant les tres veus, la mateixa situació. Ah, vale. Sí, clar, perquè és una manera de veure en quina ens agrada més o per aquella situació. Llavors, en cada conte que fem haurem de practicar veus narradores diferents, perquè narradores diferents, sí, sí, és molt divertit, sí. No, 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 no. És com si fos una càmera, però no sap una càmera, sí, llavors no sap el que pensa, no sap el sentit. O sigui, sap com el que no era bé que fem el que la gent, però no sé com fer. És com... La protagonista, doncs... Sí, la protagonista és com no, una persona que està en interacció. Que llavors... Thank you.
Hi ha dues persones que ho han preguntat, o sigui, l'omniscient sap tot el que pensem tothom. És com, com si fos, mal dit, algú com una divinitat que està allà i que sap tot, ho sap tot. Llavors, la càmera observadora, és com si jo ara aquí tingués una altra càmera que va gravant, però jo no sé com pensa cadascú de vosaltres. És com una càmera. No sé el que pensa per dins, saps? Ni sé la història dels personatges, només em baso en el que veig. Exacte. El que escriureu, si és un paràgraf, dos, o el que pugueu, que no donarà temps de fer això. La cosa és que entenguem que això sí que en un altre, o sigui, en un conte ha de ser. Sí. La cosa, sobretot, és que intentem practicar amb més d'un tipus de veu narradora i després també que no diguem les coses al primer moment, és a dir, que practiquem el mostrar. Val? Aleshores, dins d'aquest marge, i si podem posar un símbol fabulós, doncs seria com que practiquéssim això. Val? Però no ens atabalem. Thank you.
clar, si vols ara experimentar amb l'altre, si la... Has fet la primera vegada? No, la tercera. Ah, molt bé, doncs molt bé. Joder, Òscar, té màquina, no? No, però bueno, és un accés. Molt bé, sí. Igualment no hi ha un moment, però hi ha un moment de molt bé, i llavors, clar, si vols ara canviar, no sé si hi ha un així molt for free, o sigui, en plan de viure jo a la meva oficina perquè no m'ho he fet tant de llet, però jo for free la havia fet algú. Ho vols això mateix, ara provar-ho amb una altra vez? Sí, sí, com a gent. Sí. Bueno, com a gent. Sí, no, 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 repelente de los exámenes. No lo sabía, ¿eh? Cuando solo sabía sumar de un examen, tío, y había otro. El que faré ara, per la idea que us he dit de com explicar, mostrar una cosa important que ha passat sense dir-la, llegiré, bueno, un relat del llibre de contes. Sí? I que hi ha aquest exercici. De fet, és més aquest un relat que un conte, crec, pel format que té, però bueno, funciona aquesta idea de mostrar fins que no arribes gairebé al final, no? del relat, de la història. Què? Bueno, el relat no té com la mateixa estructura, és a dir, no cal que sigui tan recta, no? Com així tècnicament l'estructura, i el conte, pues sí. És a dir, un relat puc explicar alguna cosa, però que no sigui en el format. Sí, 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 tècnicament. Sí. Vale. Bueno, és en... Sí, es diu així. Negra la nit, negra el present. Asseguda a la vora dels peus de les muntanyes de Sinjar, pensa en tots els valors que li hagués volgut transmetre. Rumia en tots els racons de la serra que li hagués mostrat perquè li servissin d'amagatall fugaç o de refugi etern. Si pogués tornar enrere, hauria exaltat totes les seves qualitats invisibles i no l'hagués deixat sola enfront del perill imminent. Però sap que no pot enganyar el temps ni girar les agulles del rellotge en sentit contrari. La resignació li bull per dins i emmudeix la seva ànima absent. Mentre li venen aquests pensaments, acaricia l'estrella roja cosida a la vora del pit del seu uniforme verdós i observa que ja no són de color daurat els grans de blat que abans es confonien amb l'aridesa del paisatge. Ara tot és cendra que s'espargeix i es torna en res, com la memòria del món cap al seu poble. L'aire ja no és fresc, sinó irrespirable. El conflicte bèl·lic guanya terreny, com el sol escardat pel brusc augment de les temperatures. La sequera assetja les collites, però malgrat tot la seva ànima resisteix a bolcar-se al pessimisme. Recorda amb orgull com fa tot just un any va decidir que s'empassaria les ferides i d'elles en trauria el coratge necessari per tirar endavant. I així ho va fer aquell matí primaveral, quan es va llevar a l'hora de sempre, va agafar les eines del camp i va sembrar llavors, tot pensant
que sense pa no es podia canviar el món ni collir idees velles. En aquells moments, instintivament, ja dedicava tot el seu esforç a produir aliment per les vides exposades al front i a la rereguarda, perquè creia que una derrota seria cendra per sempre més, negra per tot, obscuritat sense clarianes de llum. Aquell dia, quan es disposava a llaurar una parcel·la de terra situada a prop de la fossa on fou enterrada la seva filla, val? Aquí explico bueno, què li ha passat, no? Aquesta dona. O sigui, a partir de tot aquest rotllazo de, bueno, de l'escena del paisatge, doncs expliques que ha perdut una filla. S'entén l'exercici de que volia una mica que digués? És a dir, o sigui, no és esperar-te una mica per acabar això. Val. Si voleu, l'acabo. Vale. Un malestar a la gola se li va fer insuportable. L'horitzó sense aus a la vista restava inundat d'un fum espantós. Eren les bombes d'Alicis que tornaven a caure davant la seva mirada impassible i un calfred va invair-li el cos. Necessitava deixar de ser espectadora de la devastació en estat pur. Així que, després de dinar, sense comentar-ho a ningú de la família, va presentar-se a una assemblea oberta que feien les IPJ, Unitats de Protecció de la Dona del seu poble. Volia expressar que estava preparada per anar al camp de batalla per venjar la mort de la seva petita Estere, que s'entregaria a la causa fins al final de les seves forces. Volia dir a les guerrilleres que estava entusiasmada amb la idea de formar-se sobre genealogia i aprendre sobre tots aquells coneixements que estaven adquirint aquelles dones revolucionàries que abans havia observat amb desconfiança ignorant. Volia manifestar que estava disposada a treballar als horts durant les primeres hores del matí i, si feia falta, a defensar el territori curt amb armes fins a les últimes hores de la fosca. Però quan per fi va ser el seu torn de paraula li va tocar obrir la boca, no li van sortir les paraules. Ho va intentar una i una altra vegada, però només caquejava. Van rugir en saber que havia captivat les mirades de tot don. Mai li havia ocorregut res semblant. Va tornar a provar de pronunciar un mot per les oients que l'observaven expectants, però va ser incapaç de fer-se entendre. Llavors una dona li va apropar un paper i un bolígraf i es va poder comunicar amb la resta de l'assemblea per escrit. Mentre una de les integrants de la guerrilla llegia el text, tota l'assemblea la va mirar commocionada. Una guerrillera es va acostar on era i la va abraçar fins a esprèmer-la contra el seu cos, en una mostra d'afecte i de sororitat. Cap de les dues va poder retenir les llàgrimes. Aleshores, la desconeguda li va relatar que ella també va perdre una filla a la guerra i que, degut a l'impacte de la bomba emocional que li va suposar tal pèrdua, havia restat un any sense poder pronunciar ni una sola paraula d'un dol que no té nom, ni veu, ni expressió, i que de tan voraç és impossible de comunicar. Muda com la fosca sota la lluna i el seu esguard, ara té les armes que la guien fins a l'alliberament i la llibertat. Mentre una companya més veterana li ensenya a llegir les petjades esborrades sota la sorra, una altra de molt jove li explica com es prenen les decisions entre tota la col·lectivitat. Guaita la muntanya fixament, aquest cop amb una mirada satisfeta, amb la convicció ferma que un altre món és possible si entre totes a cada passa, gest i moviment el fem possible. Val? Aleshores, bueno, aquí, per exemple, un altre element de força, no? Pues és que per això que li ha passat de tan terrible, doncs a l'hora d'explicar-ho no ho pot explicar i caqueja. No? Aleshores, també com ho podem utilitzar una mica pues, com a símbol, no? I també bueno, l'estrella roja, les muntanyes d'aquí del Kurdistan. I res, però no seria com potser així a nivell d'estructura però hi ha aquest exercici de a través de mostrar poder dir, no? I esperar-te una mica al final. Aleshores, no sé com us ha anat, si voleu algun venir aquí i llegir el que heu escrit. O voleu comentar què us ha semblat, perquè ara...
si som 59. Voleu comentar què us ha semblat? Ara tenim 5 minuts. O si teniu dubtes... Jo vull llegir. Sí? Vinga. Pues... No sé si us ha agradat el taller. Clar, és una mica complicat tallar així en una hora, però bueno, no sé si heu après cosetes. Perdona? També per això, com de narrativa subversiva, també és com que nosaltres ens atrevim a fer el que vulguem. Jo, per exemple, en aquest conte posa, no sé si us heu quedat, que posa tothom. És tothom, com tothom, tothom. Això m'ho vaig inventar. I bueno, que també ens atrevim, vull dir que al final el llenguatge l'hem d'anar creant i ens l'hem de fer nostre. És com el de totis. Pues, sí, si voleu posar-ho, ho posem. No? I aleshores... També la idea de subversiva és de sortir de la normativitat de dades, perquè al final sembla que per escriure doncs, haguem de seguir totes les normes de l'acadèmia. O sigui, que l'escriptura i que escriure sigui un exercici. Com heu vist, hi ha tècniques, vull dir, que hem de sortir de la por, no? I no pensar que has de tenir un do especial per escriure, no és així. Tothom pot fer-ho, tothom pot generar contes, és posar-se tècnicament. Bueno, bàsicament jo he partit dels res, doncs ha d'escriure. Si no, sense micro s'escolta, eh? Per aquí, no? Sí, molt bé. Dic, he partit dels res i he començat a escriure. Llavors, tampoc sabia on volia anar ni què volia escriure. El temps no avançava aquella tarda. El rellotge convertia aquell interval infinit només en uns minuts. La sala no donava massa pistes. Unes parets grises poc il·luminades feien més angoixant l'espera i el rellotge s'entossudia en no avançar. 7:05. Només han passat 20 minuts. És molt poc temps per decidir. O potser és un bon senyal. Potser vol dir que s'ho estan pensant. Les decisions importants sempre s'allarguen i el temps segueix aturat, a veu sembla. Aquesta és la primera part que he fet. La segona, he intentat convertir això en més protagonista, en algun protagonista. Em semblava que el temps no avancés aquella tarda. Cada vegada que mirava el rellotge, aquell interval infinit es convertia només en uns minuts i la sala no m'ajudava gaire. Les parets grises mal il·luminades no em donaven informació del pas del temps. L'espera m'angoixava i el rellotge entossudit en no avançar. Les 7:05. Només han passat 20 minuts, em sembla poc temps per decidir. Al moment penso que és un bon senyal. Fins aquí s'ha acabat el temps. Sí, molt bé, sobretot això, no? De vegades posar en un espai, doncs si volem dir que algun, per exemple, estem descrivint una casa i volem dir que pot ser decadent o ens és angoixant, doncs, per exemple, doncs, que la bombeta estava penjant, no? Estava penjant, no funcionava, o que hi havia humitat, no? Però com coses una mica de mostrar, no? Ara hi ha una magnífica xerrada també. I bé, no sé si us puc ajudar o voleu seguir preguntant, o voleu enviar alguna cosa que heu fet i us puc ajudar, doncs jo encantada. Sí, però amb el que hem fet avui, la idea també és que quan arribem a casa, doncs tinguem una estona i puguem acabar aquesta escena i la puguem practicar, sobretot que puguem entendre que hi ha diferents dos narratives, que de fet ella deia que també, no, ara la novel·la contemporània es pot començar ja amb una acció, i sí,
volem, podem començar, comentar amb una acció, però també que després puguem combinar-ho amb un moment de calma. Vull dir, l'inici també pot ser un inici amb això, no? Com una acció, però després també pues, combinar-ho amb la calma. Però bueno, també em centraria que intentem practicar com un concepte, després un altre, per no ens prengui el cap. No sé si us ha agradat. Bueno, abans del principi que vaig treure aquest llibre, que era bueno, com per difondre així pues, també el pensament antiautoritari, feminista i tal. I ja de cada, bueno, cada llibre val 6 euros, un euro va destinat a una companya que estava a la presó, ara ja està en llibertat. I res, doncs si el voleu, no he portat exemples, però el podeu agafar a través de la Imaginada, Ciutat Invisible, l'Arull, el local... Em sap greu. Sí, ja va sortir fa 3 anys i ara aquest any sortirà la traducció, o a finals d'any o l'any que ve, la traducció al castellà i també estic ara en un projecte de novena i d'un altre llibre de també publico a la directa, vull que si voleu llegir-me, si us ha agradat, sí. Cada conte és molt diferent, vull dir, hi ha contes, aquest era una mica dur, força dur, però hi ha altres que no, vaig combinant. Cada conte, el bo del format conte és que et permet en un espai molt petit i treballar, o sigui, fer un conte, bueno, ni com combinar, no? Si fas un llibre de contes pots combinar emoció. Ja està aquí. I té el meu pseudònim és Maria Ferot. Aplaudiment per la Maria. De la Costa Daurada, Nezoia Universal, Imperial Tarragó, les seves platges són daurades, pels...